Malauradament, no naixem sabent escriure, tampoc sabent nedar. L'habilitat per flotar a l'aigua i moure's en ella s'ha d'aprendre. I igual que passa amb l'escriptura, com més aviat n'aprenguem, més fàcil serà. Ja hem vist que la matronatació és ideal per als nadons. Aprendre a nedar, però, és una activitat recomanada a partir dels 4 anys aproximadament, quan el nen o la nena ja té prou autonomia a l'aigua. Això sí, sempre haurà de banyar-se sota la supervisió d'un adult fins que no arribi a l'edat adolescent. En qualsevol cas, la pràctica de la natació té grans beneficis. La pràctica de la natació dona al nen un primer contacte amb el món de la responsabilitat, que això li ajudarà molt a la seva vida adulta. A més, saben i aprenen molt a organitzar-se el seu temps lliure per arribar als entrenaments, a les seves tasques escolars i deures i als exàmens. I també dona nens amb un tarannà molt optimista per superar i assolir reptes. Els nens de 4 o 5 anys que no han fet matronatació reaccionen de maneres molt diferents en les primeres classes. Vèncer la por, aprendre a respirar correctament, aprendre els primers moviments, és molta informació per processar-la tota de cop. Per això, la figura del monitor o de la monitora és tan important. L'adaptació del nen en el medi aquàtic, doncs una mica depèn del treball també dels pares que facin des de casa. Doncs, en el moment del bany, que s'ho prengui com un joc, els comencin a introduir una miqueta el tema d'esquitxar-los o de mullar-los la cara o coses d'aquest tipus, que ens ajuda una mica perquè el nen el primer dia, quan arribi a la piscina, que no es trobi de cop aquest impacte d'una cosa nova, un medi nou que no coneix. Un recurs fàcil és utilitzar matalassos, els típics matalassos de tota la vida, per fer-los que des de la paret saltin a l'aigua i facin un petit recorregut fins que no pugen al matalàs. Aleshores, així, de mica en mica, els vas traient la por i és una manera que es juguin i aprenguin a nedar. Practicar esport té uns beneficis físics evidents, però la natació, a més, és un dels esports més complets i, per tant, un dels més beneficiosos per als infants. La natació té uns beneficis, sobretot a nivell de cardio i de respiració, ja que constantment l'estàs treballant, ja que no tens una respiració com la que tens a la vida quotidiana, perquè estàs dintre de l'aigua, perquè l'estàs entrenant, perquè estàs obligant el teu cos a fer un exercici sense aire en moltes ocasions, i sobretot a nivell de tonificació de cos, perquè estàs dintre d'un element que és dens, tu has d'anar avançant i això fa que els teus músculs es tonifiquin en general a tot el teu cos. És preventiu de totes les malalties cròniques que té un nano. Activa el sistema cardiovascular, disminuir l'obesitat, disminuir la hipertensió, disminuir el colesterol, és a dir, que és una de les activitats més completes que nosaltres podem tindre, i estem en un país que tenim, per sort, molt mar. Com heu vist, els beneficis que la natació aporta als nens són molts. Gràcies a ser un esport tan complet, els nens creixen saludables, en un entorn distès, i això també farà que les seves habilitats socials quedin enfortides.